Avui coneixerem la cooperativa Teixidors de Terrassa, una manera de fabricar complements per a la llar i moda de manera artesanal. Amb un milers de socis, l'agrupació astronòmica de Sabadell és un referent dins Europa. Divulgar l'astronomia entre els més petits és un dels objectius de l'entitat. Visitem diversos cellers de Sant Cugat i fem una ruta d'aquest caldo, una afició que no para de créixer. Ja es pot esquiar de nit a una pista catalana. Amb 13 pistes, la Masella es vol convertir en un referent del sud d'Europa. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental en aquest primer programa del 2014. Avui comencem parlant de la cooperativa Teixidors, que va néixer el 1983. Dissenya, fabrica i comercialitza complements per a la llar i de la moda, elaborats de manera artesana i amb materials naturals. A més, integra laboralment i socialment a persones amb dificultats d'aprenentatge. Aquest so dels telers, tan habitual en altres èpoques, pràcticament ha desaparegut a totes les ciutats industrials de Catalunya. A Terrassa, però, encara es confeccionen teixits i llanes amb la tecnologia pròpia del segle XVIII. La cooperativa Teixidors va néixer el 1983. Dissenya, fabrica i comercialitza complements per a la llar i de moda, elaborats de manera artesana i amb matèries naturals. A més, integra laboralment i socialment a persones amb dificultats d'aprenentatge. Actualment té 45 treballadors. 32 d'ells tenen algun tipus de disminució, bàsicament malaltia mental o discapacitat psíquica. Jo faig mostraris en anglès, empaquetar, etiqueto també, i també tallo algunes peces. Faig una miqueta de tot, a dalt, amb acabats. Hace ya 16 años que estoy aquí trabajando. Pues mira, consiste de tejer, y también entre los miércoles así, subo arriba a hacer acabado. Hago más o menos dos cosas. Tot i que la finalitat de la cooperativa és donar una feina digna a aquest col·lectiu de persones, els responsables de la firma asseguren que primer es guanyen els clients pel disseny i la marca. Els clients, d'entrada, els expliquem sobretot el tema del disseny, a través del nostre disseny, a través de la nostra comunicació. Després, quan es coneixen una miqueta més, els expliquem el tema de la responsabilitat social. No és un tema que traiem d'entrada, no és la nostra manera doncs, de marquetejar, però és la nostra essència, d'alguna forma. Teixidors és un projecte que va néixer exclusivament com a projecte social. És a dir, la idea era oferir a persones amb dificultats d'aprenentatge una feina creativa, una feina estimulant. I el teler manual donava totes aquestes característiques, perquè el teixidor està davant d'una eina extremadament exigent que li demana atenció en els pedals, amb els peus, a les mans, una passa a la llançadora, l'altra fa anar el batant, i per tant és una feina que demana molta concentració, molta atenció i que et permet de progressar pràcticament de per vida. Sempre tens reptes per resoldre. Està considerada com una empresa exemplar per la seva creativitat i el seu caràcter innovador. Des del 2007 la marca ha començat un procés d'internacionalització que ja no té aturada. Està present a les principals ciutats espanyoles, a Europa, als Estats Units i al Japó, en total més de 30 països. Estem ara amb un percentatge d'exportació de l'ordre entre el 60 i el 70%. Comercialitzem en fires internacionals i, per tant, els nostres clients són les millors botigues de les ciutats, de les ciutats del primer món, diguéssim, Europa, Estats Units, Japó, Austràlia, Nova Zelanda. En aquest 2013, tot i la crisi, han incrementat un 25% les vendes. Aquest any estarem al voltant, espero, perquè encara s'ha de tancar, però al voltant dels 800.000 euros de facturació anual. I bueno, l'objectiu que tenim per l'any que ve és d'arribar al 1 milió d'euros. Alemanya és el principal mercat a reforçar en els pròxims mesos. Caixmir, lli, llana pura, cadascuna de les seves peces és única i irrepetible perquè estan teixides a mà i elaborades amb fibres 100% ecològiques. Més que competir en el camp del tèxtil, que és un camp complicadíssim,
i competir evidentment per preu és impossible, estem intentant penetrar mercats a través d'imatge de marca i sobretot de disseny. És un evident que amb aquesta tecnologia no podem ser competitius a nivell de velocitat i aleshores el que fem és buscar la singularitat, l'excel·lència, recuperar les tradicions de teixits artesans. La qualitat dels seus productes ha estat reconeguda amb nombrosos guardons, com el Premi al millor tèxtil 2 anys consecutius, 2011 i 2012, aconseguits a Nova York. El Premi Nacional d'Artesania 2008, menció d'honor als Design Management, els Oscars del disseny, al setembre de 2011 a Estònia. El darrer guardó distingeix la qualitat de la comunicació. Els Premis Laus 2013 per aquesta publicació. La cooperativa està pendent de traslladar-se a l'edifici de l'Acondicionamiento Terrassense, l'antiga seu de l'EITAT. És un local d'uns 2.500 metres quadrats, 1.000 més que en l'actualitat, que permetrien que Teixidors pogués oferir visites guiades i integrar-se a la xarxa de turisme industrial XATIC. El finançament per arranjar l'espai i adequar-lo a les seves necessitats és l'únic escull. Tenir un referent astronòmic al costat de casa no és molt comú, i és que a Sabadell l'agrupació astronòmica és avui la primera d'Espanya i la segona d'Europa. Entre els seus objectius estan divulgar l'astronomia i oferir els millors serveis als seus miler de socis. L'agrupació astronòmica de Sabadell és avui la primera d'Espanya i la segona d'Europa i tot un referent a nivell mundial. Situada al cim d'un turó del Parc Catalunya, l'entitat, amb mig segle d'història, té avui dos objectius: divulgar l'astronomia entre els escolars i aficionats i oferir serveis al miler de socis. És una iniciativa de 4 persones que fa 53 anys, va ser l'any 60, eren aficionats doncs, a l'astronomia i van muntar una rudimentària, lògicament, primera agrupació de caràcter purament local en aquí Sabadell. I, en realitat, a pesar de que el nom doncs, manté aquest nom de Sabadell, avui dia Sabadell és quasi una marca, perquè no és que sigui l'agrupació de Sabadell, és l'agrupació astronòmica d'Espanya, bàsicament. Un 60% del miler de socis de l'agrupació són catalans i la resta d'arreu d'Espanya. Fins i tot en té alguns estrangers. Aquesta extensa xarxa facilita l'obtenció de dades astronòmiques. Cada dia hi ha una sèrie d'observadors que observen el Sol. Si aquests observadors, com que els tenim repartits per tot el país, això ens permet que si un dia, per mala sort, tenim boires aquí a Sabadell, doncs no podem veure el Sol a Sabadell, doncs si un altre el veu des de Tarragona, ens passa la informació i el seguim veient. I això fa que nosaltres tinguem una estadística diària, pràcticament, de l'activitat del Sol molt valuosa. Ara ens trobem en el que és el vestíbul de l'observatori i l'aprofitem doncs, per tenir-hi una exposició permanent de l'univers i del sistema solar. Bàsicament comencem amb l'univers que el tenim en realitat aquí darrere, des del Big Bang, com es comencen a formar les primeres galàxies, i aquí tenim el que passa al voltant d'una estrella, que és la nostra, és el Sol i tot el sistema solar. Comencem doncs, amb el Sol i després hi ha una explicació de tots els planetes del sistema solar amb els seus satèl·lits corresponents. Bé, doncs aquí tenim 4 telescopis en un. El més gran de tots fa 50 centímetres de diàmetre, que és la dada més important d'un telescopi, i per ser d'aficionat és dels grans que hi ha a Catalunya mateix. Pensem, però, que els professionals tenen telescopis molt més grans que aquests. Ara bé, aquí ens hem pogut ajuntar gairebé 1.000 socis i hem pogut tenir aquestes instal·lacions amb aquest telescopi. Un només serveix pel Sol. Té uns filtres molt potents i podem veure les flamarades del Sol, l'activitat més violenta del Sol. Aquest és un. L'altre va molt bé per planetes, l'altre va molt bé per objectes dèbils i l'altre és un petit telescopi buscador. Cada grup treballa una mica diferent. Cada vespre té assignat el telescopi un grup diferent. I, per exemple, els que estudien estrelles variables, si estan tota la nit, han de fer fotografies d'aquella estrella, que la seva llum varia, durant 4 o 5 hores. Llavors venen aquí al vespre, munten els filtres, la càmera, tot el que necessiten, i comencen a fer fotografies i s'estan tota la nit. Aquí som aficionats, la gent aquí no treballa d'això. Aquí la gent té les seves feines i al vespre queden un cop a la setmana o dues i venen a observar. Tot això no ens ho quedem, nosaltres no tindria cap sentit, sinó que cada tipus d'observació l'enviem a un organisme internacional diferent,
que recopila aquest tipus de dades. Nosaltres organitzem cada dimecres unes conferències que fins i tot estan obertes al públic en general, no cal ser soci, i que tenen un èxit molt gran. A baix tenim un auditori de 60 places i pràcticament quasi cada dimecres l'omplim perquè doncs, hi ha molt interès. Publiquem una revista mensual amb totes les efemèrides del mes i amb totes les activitats que es fan perquè doncs, ells els hi sigui més fàcil doncs, saber què poden observar. Publiquem de l'ordre de 4 o 5 llibres a l'any que se'ls envien sobre temàtica, doncs, lògicament, d'astronomia. Aquest és un dels llibres potser més antics que tenim i més valuoses. És un atles de la Lluna, de quan pràcticament doncs, encara no hi havia sondes, tot era a base d'observacions fetes a través de telescopi. Són tot reproduccions originals de fotografies de la Lluna i en el protector que li serveix per sobre és on està dibuixat el nom de cada un dels cràters. És una edició que n'hi ha molt pocs d'aquests llibres, en tot el món n'hi ha poquíssims. Estem amb l'altre telescopi que tenim al Montsec, acabant de preparar-lo tot, i d'aquí poc temps la idea és, des d'aquí mateix, des de Sabadell, poder observar amb aquest telescopi i amb el que tenim allà, a distància, via internet i amb uns programes informàtics, doncs poder obrir la cúpula, enfocar, fer fotografies a un telescopi que està a 200 i pico quilòmetres. La gràcia que té és que el cel allà és molt millor que el que tenim aquí. A ull nu, nosaltres hauríem de ser capaços de poder observar de l'ordre d'unes 6.000 estrelles. Però si mirem aquesta nit al cel, difícilment en veurem més de 100 o 200, perquè totes les altres ens les tapa la pol·lució llumínica, o la pols, o l'esmoc i tot això. No? Però jo deia, si algú té l'oportunitat d'anar en un desert, en un poble d'aquests doncs, que tenim petitets pel Pirineu, o al mig dels Monegros, o al mig del mar, un altre lloc que no hi ha contaminacions, i observes el cel, estàs veient que és una meravella. Cada dia són més els aficionats al vi, una beguda obtinguda del raïm mitjançant la fermentació alcohòlica del seu must o suc, i que a Sant Cugat genera molta activitat. Visitem el celler de Santa Maria, la botiga Vins Noé i el club de vins Wine i Social i el restaurant Vermell, per veure com ha canviat el consum del vi en els darrers anys. Cada dia són més els aficionats al vi. Una beguda obtinguda del raïm mitjançant la fermentació alcohòlica del seu most o suc i que a Sant Cugat genera molta activitat. Al carrer principal de la ciutat hi trobem el celler de Santa Maria, que va obrir les seves portes l'any 1949 dedicant-se exclusivament a la venda de vins al detall. Amb el relleu generacional, va afegir-hi un petit restaurant que al vespre ofereix la possibilitat de provar els vins de la botiga acompanyats d'embotits, formatges i patés. A més, fan vi, el Maius Priorat, elaborat al paratge Barranc de la Bruixa, al terme de la Morera de Montserrat. Un vi amb denominació d'origen qualificada, com tots els que es venen al celler. Mica en mica doncs, ja hem pogut assolir tenir un vi al mercat, tenir un petit celler, i bueno, ara doncs, estem molt animats, estem fent una ampliació. Estic molt content perquè també m'ha fet intentar aprendre una mica d'anglès. He vist algun país pues, anar a veure algun client, algun distribuïdor. Llavors pues, el vi m'ha fet veure pues, el món. Un altre punt de distribució típic de Sant Cugat és Vins Noé, una botiga que també és un club de vins i que mira d'apropar la cultura vitícola a la ciutadania. Organitzem cursos, organitzem cates, organitzem visites a cellers. Bueno, és tot, el vi pensem que el vi és cultura, no és només un aliment, que sí que ho és, però aleshores a la gent que li agrada el vi li agrada participar una mica de la història que hi ha al darrere. El darrer tast de vins de tardor organitzat per Vins Noé va ser a l'Auditori, un esdeveniment amb força concurrència. Fins a 200 convidats i més de 15 cellers productors que van deixar tastar alguns dels seus millors vins. També són habituals les col·laboracions entre la botiga i l'Ateneu Sant Cugatenc, trobades més íntimes i amb un altre format, on l'únic celler convidat explica com elabora els seus vins davant d'un públic reduït. Una proposta original que arriba per revolucionar l'experiència del vi és la de Wine i Social, un club de vins fundat pel santcugatenc Manel Sarassa. L'empresa proposa un sistema de tast divertit. Abans de començar, els sommeliers de Wine i Social conviden l'usuari a fer un test de 15 preguntes que definirà el seu perfil de cata.
una enquesta ràpida que es pot fer online i ofereix els resultats de manera immediata i gratuïta. Després, si es vol, es pot iniciar el tast. Cada mes es recomanaran vins diferents, dels quals el soci en podrà triar dos. Wine Social surt una mica de la il·lusió d'ajudar els consumidors a trobar aquells vins que creien que més els hi poden emocionar. I li hem donat format de club, de tal forma que la gent doncs, paga una quota mensual de 19,99 euros i rep dos vins seleccionats pels millors sommeliers al gust de cadascuna de les persones amb una caixa molt, molt bonica. No? Una xarxa de vins que mira de facilitar la tasca de les persones que vulguin introduir-se en el món del vi. Han inventat un sistema senzill per catalogar els vins mitjançant colors i formes geomètriques. Tots treballem, no? Tots busquem de la manera de fer-ho més fàcil. No? A Wine Social ho hem intentat fer a partir de símbols fàcils, de formes geomètriques que faríem tots a parvulari, no? que són fàcils d'entendre amb diferents colors i que cada forma vol representar un estil de vi. No? Vins frescos, vins fàcils, vins equilibrats, vins potents, tenen diferents formes geomètriques que de seguida et criden, no? i et comuniquen. I tot inspirat amb un quadre de Kandinsky, que jo no tinc ni idea d'art, vull dir, ni idea, però vaig anar a un museu i vaig veure la forma de treballar i com unes formes t'explicaven molt o transmitien molt i vam dir, vam intentar-ho adaptar. Una altra experiència a tenir en compte són els maridatges, l'art de combinar plats i vins amb l'objectiu de crear sinergies d'aromes, gustos i colors. Al restaurant vermell de l'hotel de Sant Cugat, el xef Germán Espinosa n'organitza un al mes. L'àpat va acompanyat d'una breu explicació del menú per part del seu xef i de la tria de vins per part de l'enòleg del celler productor. El servicio del vino, el servicio del agua, el servicio de todo ha cambiado mucho. Entonces, bueno, yo creo que es bueno, ¿no? que vamos evolucionando. Y yo creo que nunca ha dejado de estar de moda. Lo que pasa es que la necesidad de darse a conocer, hay mucha competencia, entonces todo el mundo está como muy dispuesto a hacer cosas. Tastos, maridatges, cursos o visites són algunes de les iniciatives que han sorgit per reinventar el consum del vi, un producte que es reivindica com a social. L'estació de Masella ha inaugurat ja els 10 quilòmetres i les 13 pistes esquiables de nit, gràcies a un important sistema d'il·luminació artificial. Amb aquesta inversió, el domini Cerdà es vol convertir en el referent de l'esquí nocturn al sud d'Europa. L'estació de Masella s'ha convertit en la capital de l'esquí nocturn dels Pirineus. El divendres 20 de desembre es van inaugurar oficialment els 10 quilòmetres i les 13 pistes que s'han habilitat per tal de poder esquiar de nit. L'acte va començar amb una baixada de torxes, on hi van participar prop de 700 esquiadors. Posteriorment, tothom qui ho va voler va poder començar a gelliscar sobre la neu, il·luminats tan sols per les llums de les faroles. L'esquí nocturn a Masella aporta primer en quantitat, diguem, una oferta de quantitat, que es pot esquiar els divendres i els dissabtes al vespre, però sobretot en qualitat. En qualitat per què? Perquè la neu per la nit, com la temperatura és més freda, és molt millor, diguem. Només la neu el que vol és fred. Com és més freda, s'esquia molt millor. I després també aporta també no només era l'esquí, sinó l'ambient que hi ha. Ambient per una part familiar, esportiu, de competició i entrenaments, però també pels joves, amb un after-esquí, amb un bar after-esquí musical, amb molt ambient la gent pot combinar. I per últim, la gastronomia, a peu de pistes, gastronomia de raclers, tartiflets, fondits, etc. El que vol, la gent vol buscar als Alps, ho tenim a casa nostra, a Masella. L'objectiu de Masella és obtindre resultats, però no per retirar, sinó per reinvertir. Constantment estem reinvertint en noves pistes, neu produïda, remotors. Aquest any hem reinvertit en esquí nocturn. Una cosa diferent, a nivell del sud d'Europa, és l'estació del sud d'Europa amb més quilòmetres de pistes i amb més desnivell d'esquí nocturn. L'acte d'inauguració va comptar amb la presència del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, que va destacar el fet que a Catalunya hi hagi estacions d'esquí que segueixin fent inversions d'aquesta magnitud. Bé, ja ho veieu, noves experiències, noves emocions, noves inversions i més oferta, una oferta de cara a les nostres estacions d'esquí i en aquest cas cal valorar doncs, molt sincerament l'esforç que ha fet en aquest cas la Masella amb aquesta
nova instal·lació d'esquí nocturn, aquesta il·luminació fantàstica, que ha de permetre doncs, ampliar el nombre d'esquiadors, ampliar els llocs de treball, ampliar feina. En moments de crisi, doncs, les empreses privades del país i també les empreses públiques a través de la Generalitat doncs, hem millorat, s'ha fet un esforç molt important per millorar les nostres instal·lacions d'oferta i, per tant, engrandir encara aquesta oferta turística d'hivern. Per tant, un esforç que ha fet, repeteixo, la Masella i que els hi agraïm molt sincerament, perquè estem segurs que això encara donarà més relleu a una oferta de turisme d'esquí que va molt bé pel territori, que ens permet desestacionalitzar i, per tant, doncs, fer esforços durant l'hivern perquè la gent conegui els nostres Pirineus i al mateix temps gaudir de la neu, doncs, a hores que fins ara era impossible, a no ser que es tingués ultravisió. Aquesta inversió també es veu com una bona oferta a nivell esportiu. Estem fent també que molts clubs que tenen dificultats a l'hora de poder entrenar puguin disposar d'unes instal·lacions amb llum i que tinguin uns horaris on l'afluència de gent no serà tan massiva i es puguin entrenar. I a part, Masella fica a disposició dels clubs unes pistes de manera excepcional. Això vull dir que ajudarà moltíssim a l'evolució d'aquest esport i per aquest motiu només són paraules d'agraïment per l'estació i felicitar-nos perquè avui, doncs, que avui en dia doncs, una entitat privada com és la Masella faci una inversió d'aquest calibre, doncs crec que és molt important, ho hem de valorar i ens hem de ficar tots, treure el barret i felicitar-los per aquesta magnífica inversió que estem convençuts que tindrà un èxit important. En total, els esquiadors que volen practicar l'esquí nocturn disposen de tot un sector de 10 quilòmetres amb 420 metres de desnivell comunicat per 7 remuntadors. Les sensacions dels primers que van provar-ho van ser força bones. Bé, la sensació d'esquiar de nit realment és molt sorprenent perquè estàs enmig de la muntanya, només tens il·luminat el que és la zona de pistes i quan puges per la cadira també és una sensació molt peculiar perquè puges entremig de la foscor i a mesura que vas arribant a l'arribada de la telecadira doncs comences a veure la pista il·luminada i francament fa molt goig quan la mires sobretot des de baix a Cerdanya. Ostres, molt diferent. No sé, inclús sembla que vagis per altres, bueno, per un altre, com si estiguessis en una altra estació. Sí, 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 diferent. Està bé, i fa més fred, però està bé, si t'hi veus molt bé, de fet, amb la il·luminació i tal, i és guai, és diferent cada dia. Doncs realment la gent està super emocionada perquè la majoria de gent que està aquí no ho havia provat mai, i les sensacions són boníssimes amb aquesta llum. La neu realment està espectacular, ara al vespre, perquè les màquines trepitgen tot abans d'obrir el domini nocturn, i realment la gent està dient que, bueno, que s'esquia, que no s'ho pensaven, i clar, no és que sigui una sola baixadeta, sinó que tens 10 quilòmetres esquiables i realment val molt la pena. No sé, jo penso que és emocionant el pujar la cadira una mica a les fosques i veure tot a dins el bosc amb llum. Jo penso que és espectacular i la gent ho està transmetent. De fet, gent que va venir avui ha repetit, és a dir, que això jo penso que ja ho marca, no? L'oferta nocturna serà de divendres a la tarda de 7:15 a 8:15 i dissabte de 6 a 9. L'estació tancarà a les 5 de la tarda i quedarà una hora perquè les màquines trepitja neu treballin a les pistes. D'aquesta manera, Masella vol esdevenir el referent de l'esquí nocturn al sud d'Europa, igualar-se amb les grans estacions del planeta, un terç de les quals ofereixen aquesta modalitat. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagin agradat els nostres continguts i us esperem la propera setmana amb més i millor. Gràcies per la seva atenció i fins la propera.